Sempre havia tingut una bicicleta BA. Per més senyes. Ara va a peu. És un desgraciat. Li han pres els de la camorra siciliana. Ell, tot cor pres, ha trobat unes xancles taronja amb piques liles. Tenir unes xancles d'aquestes característiques és com tenir tot el poder del planeta. És la immensitat emplasticada. Betes. Soles. Plantilles. Oh, tot un univers d'elements estàtics. Unes xancles com aquestes és com... tenir una piga enmig del pardal i no mostrar-la. Canta i no fa mal. És com assaborir l'esperma de molt submarí constipat de gripar, que serà bé, que serà sé, que no serà. Però ell sempre havia tingut una bicicleta BH per més senyes. Ara s'escalda l'entrecuix. Li surten pústoles, pòpigues, cràters de pus encimentat. Qui no es catsa un tot, mai no sap res. Mentrestant, rep una cridada del doctor J. Julià, comunicant-li que tots els morts de fam de Roma han ressuscitat i tenen premis i escriuen i s'agolatren i s'estimen i es besen i s'extingeixen de plaer. Diu Julià que han trobat el gran Mabre, la gran ambaixada de l'orgasme literari, Gaol. Mai una història havia tingut tant personatges i tantes situacions. Talment això, històries histriòniques com la Guerra de les Galàxies interpretada per un lloro mut. I pel colesterol, of course, de la tia Paca. Ens llençam els polis, el cap, per no tenir cura d'aquesta poesia que no retura tot i n'hi hagi tos de canvi. Bou, diu, bou, i no t'aturis, llepa, perquè la poesia és això. Llepa, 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 un parell de pàgines més de llepades. Llepa qui llepa, s'agada, engreixa, balla qui balla, s'agola, escanya. Però això no té sentit, conilla. Mama qui mama, sa pava, deixa, ben amarada, quina currada. Millor, molt millor. Bé, no tant, tampoc no hem d'exagerar. Vols dir que si deixessin de menjar trampomos dirien qualque cosa? Tu posa un punt i per avall, tampoc no hem de ser tan primmirats. Apaga això i anem a veure. Ara haurien de fer una altra cançoneta. Deixa'm el xisme, pareixet la tele que arriba, va, d'enjutjat. Na Margalida Rotana va veure es mabre tan llarg que va dir passar en gana. No sé si me'l poden enviar, però tan bruta i tan porca que va escopir un gargall i llepant sa sabonera se l'empassà ben avall. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què, tots amb mi. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què, no vot sent. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què, quac-què, quac-quac-què, un bis. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què, més fort. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què. Tit-tiruriruri, tiruriruri, quac-quac-què, quac-què, quac-quac-què.